Alejandra Jiménez sol a dalt de l'escenari del Teatre Ponent. Amb una senzilla escenografia, l'actriu interpreta una dotzena de personatges en 75 minuts de teatre en estat pur. Amb l'obra Blanca desvelada, la companyia Leteo porta a la sala ponent dues històries entrellaçades. D'una banda, una dona que dona llum abans de ser afusellada com a presa política i de l'altra, una jove actriu que té un conflicte amb la seva mare. Alejandra Jiménez es dramaturga, Amuna Larga, trayectoria en obras como Lorca harán Todos o programas de televisión Mandreu Buenafuente. Es una obra de perdón y reconciliación. O sea, es una obra donde hay dolor, pero eh, es como te digo, una historia de, de al final el perdón es posible, al final detrás de todo está el amor, al final los vínculos son fuertes, o sea, es una historia de sales con... no sales, ay Dios mío de mi hermano, no, no, sales contento y tocado y emocionado y, y con ganas de vivir. I pels amants de la música d'autor, la millor proposta la tindran divendres al Teatre Auditori de Granollers. Raimon cantarà a les 9 del vespre a la sala gran del principal teatre granollerí, en un espectacle de dues hores, titulat Concert per al record. El popular cantant de Xàtiva estarà acompanyat per dues guitarres, dos clarinets i un contrabaix. Molts més instruments hi haurà diumenge a les 7 del vespre en el concert L'Heroica de Beethoven, primera cita de la temporada de l'Orquestra de Cambra de Granollers. Abans, a dos quarts de sis, tindrà lloc el concert familiar El rei de la batuta.